Molt bon dia, us donem la benvinguda a aquest acte de celebració d'aquesta diada COP, de la Diada Internacional de les Cooperatives. Avui sí que és el dia. El COP's Day és una jornada, ja ho sabeu, internacional que impulsa l'Aliança Cooperativa Internacional amb l'objectiu de donar visibilitat a les cooperatives, destacant els èxits i contribucions del moviment cooperatiu internacional. Es celebra cada any des del 95, des de 1995, el primer dissabte de juliol. En cada edició s'escull un tema que, com sabeu, aquest any ha estat i és les cooperatives i l'acció pel clima. I durant tota aquesta setmana, a Diada COP, hem anomenat així, setmana Diada COP, hem estat reflexionant entorn a diversos àmbits que tenen a veure precisament amb això, amb l'acció pel clima, per demostrar com el moviment cooperatiu català se suma a ser part de la resposta a la lluita pel canvi climàtic, per l'emergència climàtica. Una resposta centrada en les persones i en el desenvolupament sostenible. Amb això ens quedem d'aquestes jornades, o almenys amb això em quedo jo. Així doncs, celebrem el nostre dia, celebrem aquesta diada, cooperem i convidem a tothom a unir-se a la lluita contra aquesta emergència climàtica. Fem que el 2020 sigui recordat com un punt d'inflexió en el canvi de rumb cap a una transició ecològica justa per totes les comunitats, sense deixar ningú enrere. I ara us vull presentar el David Guàrdia. Segurament moltes de vosaltres ja el coneixeu. Ell és membre del Consell Rector de la Confederació de Cooperatives de Catalunya, aquí el tenim, que avui ens acompanya per fer balanç d'aquesta setmana, d'aquestes 5 jornades que han precedit a aquesta diada que tanca a tot aquest seguit d'actes. David, bon dia, què tal? Com estàs? Molt bon dia, doncs molt bé. En tot cas, doncs això, benvinguts i benvingudes a totes. I aprofito, doncs això, en nom de la COPCAT, el Moviment Cooperatiu Català, doncs volem desitjar-vos avui, primer dissabte de juliol, una bona diada del cooperativisme. Ho fem, en el fons, sense oblidar els moments difícils que estem visquent com a país i també pel cooperativisme, sens dubte. Portem una setmana de reflexió sobre el motiu d'enguany, les cooperatives i l'acció pel clima, i més de 250 persones han seguit els actes de la Diada Internacional de les Cooperatives 2020 a Catalunya i hem tingut l'oportunitat doncs, de parlar de reduir el consum de residus, de transició energètica, de mobilitat, de models alimentaris. També ho hem fet amb un format, cal dir, telemàtic poc habitual, però del que en fem una valoració molt positiva. Moltes gràcies, sens dubte, a totes les cooperatives, als ponents, a les persones ponents, a les persones participants, a la Direcció General per la col·laboració, a la taula per la producció, a la Lorena, sens dubte, de l'equip tècnic de la COPCAT per tota la feina feta. I realment és avui una diada que l'hem convertida en una setmana del cooperativisme. Ja ho veieu que som un moviment ambiciós. Potser l'any que ve haurem de fer el mes del cooperativisme o directament tot l'any. En realitat, cal dir que són moments aquests de sensibilització i difusió, però també de reflexió i revisió de la nostra pràctica diària i és quelcom que crec que hem de fer com molt sovint. En primer terme, aquesta setmana ha servit, no?, això per reformar el nostre compromís pel clima i la sostenibilitat i per millorar la nostra pràctica per reduir la petjada ecològica i canviar el model econòmic també en aquest àmbit. I, sens dubte, creiem que la crisi de la Covid-19 i el seu impacte ha fet replantejar el model de societat que volem. Així doncs, aprofitem-ho. També és un moment per ser conscients del grau d'arrelament i del moment en què estem el cooperativisme al nostre país i al conjunt dels països catalans, però també de conèixer el cooperativisme al nostre entorn, a la Mediterrània i aquell existent arreu del món. I, per tant, també de ser conscients d'aquesta dimensió internacionalista i, per tant, també aprendre d'experiències cooperatives transformadores que ja existeixen arreu del món, de com cooperatives petites i grans arreu del planeta intenten posar en pràctica els principis cooperatius dia a dia. És moment d'enfortir tots els principis cooperatius, però especialment avui, aquesta setmana, el cinquè, el de formació i educació, i el setè, el d'interès per la comunitat. Realment aquesta és una diada i és una oportunitat per revisar la nostra tasca i també, sens dubte, per fer autocrítica. És necessària que treballem a valors i pràctica. Ni promoure un cooperativisme més instrumental, més buit de contingut, que oblidi la dimensió transformadora dels principis cooperatius, però tampoc caure allò en paraules i eslògans buides que no sapiguem acompanyar de pràctica cooperativa.
tenim reptes enormes i aquesta setmana ho hem pogut comprovar amb tots els debats que s'han fet i també pel context que vivim de la Covid i la situació doncs, de crisi social i econòmica doncs, en termes de resiliència i fortalesa. No? Ens agrada molt el cooperativisme molts cops en aquestes ocasions parlar de xifres, de l'impacte que tenim i això és cert, no? Però també hem de ser conscients que encara som un sector econòmicament minoritari i que hem de seguir guanyant quota de mercat i ens cal encara guanyar dimensió. Quan parlem, que n'hem parlat molt i em va fer referència també el Guillem a la inauguració, quan parlem d'un pacte per una economia per la vida, estem parlant d'un cooperativisme i una economia solidària que doni resposta a les necessitats humanes bàsiques en sectors estratègics, tèxtil, alimentació, telecomunicacions, energia, habitatge. I justament aprofito per comentar que us preguntareu com és que faig aquesta intervenció doncs, aquí fora al carrer. Pots dir que moure una mica la càmera també per acabar de contextualitzar la mica, que jo crec que és molt important. Doncs, efectivament, això que teniu aquí darrere és perquè just acabo de fa uns minuts hem celebrat en la cooperativa de la que participo doncs, la idea del cooperativisme amb una visita doncs, d'un grup d'habitatge cooperatiu en sessió d'ús amb el que serà casa seva abans d'un any, que és aquí darrere, al barri doncs, de Poblenou de Barcelona. I he aprofitat per compartir-ho perquè crec que això no és només cooperativisme d'habitatge, sinó que aquest projecte, que és un petit gra de sorra, és finançat per Banca Ètica i Cooperativa, per una entitat doncs, amb cert volum, per una cooperativa d'arquitectes que ho han fet, creiem, molt bé, ho estan fent molt bé, doncs n'ha fet el projecte realment i estem generant mercat social també amb això. Una altra cooperativa ha fet doncs, la direcció d'execució d'obra, l'està fent, vaja, que encara estem a mitges. Està assegurat amb una corredoria d'assegurances cooperativa, el consumirà d'una cooperativa de consum comercialitzadora d'energia verda prou coneguda també i esperem que en els locals que hi ha aquí baix doncs, també s'hi pugui desenvolupar una activitat cooperativa o de l'economia solidària que creï teixit a l'entorn i al barri i que fomenti doncs, això, barris més cohesionats també, no? I aprofito doncs, per compartir-ho doncs, perquè, en el fons, també expressar el desig i la voluntat d'una major intercooperació entre tot el cooperativisme que ens enforteixi mútuament i, per tant, una mica la voluntat d'aconseguir, en aquest moment de reflexió, doncs, d'un futur més compartit entre tot el cooperativisme català. Gràcies a tothom per tota la participació en aquesta setmana i visca el cooperativisme. Visca, visca. Gràcies, David. No marxis. Et convido a quedar-te amb mi aquí per acabar de celebrar aquesta diada. Et sembla bé? Fantàstic. Queda't per aquí. Ui, t'hem perdut. David, em sents? Sí, ho sento perfectament. Vale, perfecte, que per un moment s'ha entretallat. Moltes gràcies per fer aquest tancament i aquest recull de tot el que hem estat vivint i sobretot el que hem reflexionat aquesta setmana i a més per fer-ho de forma tan simbòlica davant del projecte on et trobes. Gràcies, David. No marxis, com deia, perquè ara seguim amb el moment en què sé que moltes estareu esperant més que res perquè no hem parat de recordar-ho durant tota la setmana perquè us hem anat ensenyant un tastet i estem molt contentes d'aquesta lectura. Parlo de la lectura col·lectiva del manifest de la Diada Internacional de les Cooperatives. Anem a veure'l avui sí, tot sencer. En quin moment, entre els valors que transmetem com a societat, varen perdre de vista el respecte per la naturalesa? La natura és el medi que produeix vida. La nostra i la de tots els éssers vius. Amb els inicis d'aquest capitalisme inconscient i depredador, el medi natural va passar a ser una font d'explotació. Més que de cura i arrelament a la Terra. El planeta està en perill. Hi ha sistemes de producció i consum que agredeixen constantment a la natura. Cal continuar actuant per impulsar un nou model i revertir aquesta situació. I ho hem de fer ara. Com a cooperativistes, amb els nostres valors i principis al capdavant, hem de demostrar a escala global que és possible desenvolupar una economia amb inclusió social i protecció dels recursos naturals. Una economia per la vida. Malgrat la imposició a tendir cap a un estil de vida urbanita i la deslocalització dels àmbits rurals, la realitat és que el nostre estil de vida encara depèn del bon estat de salut de la biosfera i dels aliments que el camp produeix. El cost de la petjada humana s'ha saldat amb dos grans problemes ambientals que amenacen la supervivència de moltes espècies. Inclosa la nostra, el canvi climàtic i la destrucció de la biodiversitat.
el canvi climàtic, generat en bona mesura per l'extracció i consum indiscriminat de combustibles fòssils com el carbó, el petroli i el gas, encara explica molts dels conflictes armats del segle XXI, també accelera la vulnerabilitat dels ecosistemes, a més de l'increment de les temperatures i dels fenòmens climàtics extrems. Aquesta situació crítica posa en perill la vida, la subsistència de milers de persones, i destrueix ecosistemes vitals pels éssers humans i per al planeta. El lema de la Diada Internacional de les Cooperatives de 2020, que celebrem avui 4 de juliol, és les cooperatives i l'acció pel clima. Per aquest motiu, convidem a totes les cooperatives a seguir impulsant accions per lluitar contra el canvi climàtic. T'instem a unir-te a nosaltres. Per ajudar-nos a transformar models, creant una nova consciència que permeti situar l'ésser humà en el centre de la vida. Cap país, cap ciutat, cap barri, cap poble, cap vila queda al marge d'aquesta crisi. Les emissions de gasos d'efecte hivernacle són un 50% més elevades que el 1990. I a més, l'escalfament global està provocant canvis permanents en el sistema climàtic. Les conseqüències poden ser irreversibles si no es prenen immediatament mesures urgents. Les cooperatives podem aprofitar aquesta oportunitat per mostrar els nostres lideratges i compartir els valors cooperatius per fer front a aquest problema internacional. El tema de la Diada Internacional de les Cooperatives coincideix amb el 13è Objectiu de Desenvolupament Sostenible. Perquè en aquesta celebració volem posar de relleu la contribució de les cooperatives en un dels reptes més importants als quals s'enfronta el nostre planeta en aquest segle XXI, la lluita contra el canvi climàtic. Des del moviment cooperatiu, aprofitem aquesta oportunitat per alçar-nos com a actors globals del canvi, per col·laborar amb els nostres conciutadans i amb els actors de la comunitat internacional. Aquest esforç col·lectiu ha de tenir un impacte important a l'agenda sobre el clima i cal impulsar una transició ecològica, substantiva i justa per a totes les comunitats, sense deixar ningú enrere. Santa Eulàlia de Ronçana, Barcelona, Terrassa, Sant Antoni de Vilamajor, Castelldefels, Bossòs, Eraval d'Aran, el Prat de Llobregat, Castellà del Vallès, Viladecans, Sant Cugat del Vallès, Ivars d'Urgell, Almenar, Torelló, la Seu d'Urgell, el Padró, Uau! Quina potència i quina intensitat aquesta suma de veus i quin bon recull amb aquest manifest de tots els reclams del moviment cooperatiu català i quina bona representació, per cert, totes aquestes cares que s'han animat a participar. També, per cert, un fort agraïment a l'Albert Soler, que l'ha realitzat i que està ha estat cada dia durant tota la setmana fent la gestió, organitzant aquestes jornades i fent el suport tècnic, que, per cert, ha estat tot un èxit, també, hem de dir, la part tècnica d'aquestes jornades. Gràcies, Albert Soler, de la Cooperativa La Taula. Quan acabem l'acte, per cert, penjarem aquest manifest, aquesta lectura del manifest al canal de YouTube de COPCAT, així que us animem a compartir-lo a les vostres xarxes, com us hem anat demanant sempre durant tota la setmana, amb aquestes tres etiquetes. Ja ho sabeu, el hashtag DiadaCop, que seria el nostre, el hashtag COPSDay, com a etiqueta internacional, i també el hashtag ActioPelClima, fent referència a la temàtica d'aquesta. Bé, i ara sí, també us hem anat anunciant durant tota la setmana que hi hauria alguna sorpresa. M'agradaria demanar al David, que... Està per aquí, el David? Sí, estic aquí. Perfecte, David. Doncs no et moguis, que anem a veure de què va aquesta sorpresa que us hem anat avançant durant tota la setmana. Doncs ja ho veieu, compartim desitjos de futur pel cooperativisme, com anunciava aquesta cartela. De fet, aquesta és una sorpresa
col·laborativa i cooperativa, mai més ben dit, perquè la farem entre totes, les que ens heu estat seguint aquests dies i les que també esteu avui al darrere d'aquestes pantalles. Durant aquesta setmana, dia de cop, hem anat recollint desitjos de futur que ens han fet arribar, que ens heu fet arribar a cooperativistes de tot el territori, i ara us en volem compartir uns quants. David, m'ajudes a comencem tu i jo compartint uns quants, llegint entre les dues? Tu? Sí, vinga, doncs començo jo. Sí. Vinga. Mira, començo amb la Montse de Cardedeu, que ens deia, desitjaria que des que em llevo fins que vaig a dormir, els valors cooperatius estiguessin més presents a la societat. El món seria més just i fàcil per tothom. I continuem amb el Marc d'Amposta, que comenta que li agradaria viure en un cooperativisme potent en més sectors d'activitat com a contrapès als sectors copats pel capitalisme. La Judit de Barcelona diu, porto els meus fills a una escola cooperativa i és la millor decisió que hem pres com a família. Per motius familiars, haurem de marxar a viure a una altra població on no hem trobat cap escola cooperativa a prop. De fet, l'escola més propera ja la tindrem força lluny. Desitjaria que el govern o els ajuntaments, o qui sigui, potenciés la col·laboració público-cooperativa per la creació d'escoles cooperatives a més poblacions. I en Carlos de Lleida ens fa arribar el seu desig pel futur de les cooperatives, que creu que és la seva promoció com a solució sostenible al despoblament del medi rural. El Pablo, de Cerdanyola, diu, a vegades penso que els governs volen que les persones visquem constantment amb problemes. Mirin, l'habitatge, un gran problema, diu. Gent patint, gent desnonada, fons voltors xuclant. I què de les lleis que han de defensar les persones? M'agradaria, diu, que les lleis fessin més fàcil la creació de cooperatives d'habitatge en formes com la cessió d'ús, la masoveria urbana, el cohousing. Però, clar, especular sobre un dret és prioritari que el dret de les persones, no? Especular sobre un dret és prioritari que el dret de les persones, no? És prioritari sobre el dret de les persones, suposo que referia fent ironia. Mirin, diu el Pablo, a Cerdanyola es va construir la primera cooperativa de cessió d'ús de Cerdanyola per facilitar l'accés a l'habitatge. Això és el que han de fer els governs i ajuntaments. Molt bé, continuo. Això, Laura, sempre comunicar desitjos d'altres sempre és una mica complicat, però continuo amb el Toni de Gironella, que diu que ser cooperativista no és fàcil, però que té una gran satisfacció la de sentir que estàs contribuint a la transformació social. I en això ens comenta que des de la cooperativa de consum agroecològic diu, hem fet una gran tasca de conscienciació social pel consum responsable i de proximitat i per posar en valor a productors locals que són sector imprescindible. Per això, voldria en un futur proper una producció agrària cooperativa i agroecològica enxarxada al territori. El David de l'Hospitalet diu, sovint es diu que el cooperativisme té molts reptes per endavant. Crec que ja seria hora que tothom posi més en valor la nostra forma d'empresa, que ja s'està fent, també, perquè crec que qui té molts reptes per endavant són les altres formes d'empreses. Però, bueno, això és el que penso jo, diu. Perquè a l'Hospitalet, com arreu de Catalunya, em consta el patrimoni cooperatiu està al servei de la població, que això ho fan les altres formes empresarials. Oi que no? Bueno, el que volia dir jo és que m'agradaria que qui fa les ajudes i subvencions pensi més en qui aporta a la societat i pensa en ella i qui, quan li convé, marxa. Perquè mira la Nissan, diu. I així continua la Georgina de Berga, que voldria que l'esforç de moltes cooperatives per mantenir llocs de treball i generar ocupació, sobretot en temps de crisi, es veia reforçat i recolzat per les administracions públiques. Comenta que sovint ens citen per posar-nos d'exemples com a model just i sostenible per fer empresa, però que molts cops els recursos es destinen a altres formes mercantils en lloc aquells que realment són aquest model més just i sostenible, que realment són uns recursos més escassos. La Carme, entre Reus i Gandesa, diu el que m'agradaria per les cooperatives seria que més gent hi treballés en elles. Per què no s'ensenya a les universitats aquestes d'econòmiques i de direcció d'empreses com funcionen les cooperatives? I a la gent que s'ha d'espavilar, que ara en diuen emprenedors, per què no es munten grups perquè puguin ajudar-se entre aquests grups i no vagi tothom sol pel món? Això volia dir.
que s'ensenyi cooperativisme a les universitats i s'ajudi a la gent a unir-se per crear negocis i que no vagi tothom tan sol que quan hi ha crisi, els que van sols les passen magres. D'un-hi-do, quins desitjos, quants reclams i quants crits o... Sí, quants crits de... quants cops al crustó, no? Sobretot a les administracions, em sembla, David. Però tot un... Bueno, molt bonic, no? Tot un clam també d'esperança pel cooperativisme amb aquests desitjos. Sí, efectivament. N'hi ha alguns més personals o més emotius, suposo, però que tots són en positiu i suposo que contribueixen doncs, a això que estem fent tots plegats, no? També cooperatives, administracions, sector, doncs, per anar canviant el model econòmic que tenim i fer-lo també més just i sostenible. Sí, jo la veritat és que, tot i que veiem que venen uns anys difícils, que crec que ja els estem vivint, uns moments difícils, també tinc molt clar que el cooperativisme és la resposta i estic convençuda que en els propers anys anirem guanyant terreny. Bé, i vosaltres, totes les persones que esteu aquí darrere de la pantalla, jo tinc una pregunta. Teniu ganes de compartir els vostres desitjos de futur pel cooperativisme? Teniu ganes que ens veiem les cares? Ara potser començareu, home, que vaig en pijama, home, que jo no m'he preparat, home, que... Bueno, doncs no cal, la càmera es pot apropar molt a la cara, no cal ensenyar si vas en pijama o no, però sí que ens agradaria posar-vos cara, si voleu, si ho desitgeu, i ens agradaria fer la cluenda d'aquest dia d'avui, no només el David i jo, sinó amb totes aquelles persones que esteu aquí darrere que voleu també fer explícit el vostre desig. Us proposo una cosa. Totes aquelles que vulgueu aparèixer en pantalla, cliqueu el botó, alçar la mà, el botó que hem estat fent servir aquests dies també per les taules rodones i per participar a les converses cooperatives, el teniu en el menú d'aquí baix, levantar la mano, hi ha una icona d'una mà, així, raise your hand, suposo que diu en anglès, no ho sé perquè jo tinc en castellà aquesta plataforma en concret, i un cop feu això, un cop demaneu torn d'Albert Soler, que li agraïa abans tot el suport d'aquests dies, està aquí darrere, l'Albert Soler de la cooperativa de la taula, des del control tècnic, us donarà accés perquè pugueu activar la vostra càmera i el vostre micròfon. I així podreu entrar i també expressar el vostre desig. Per cert, us recordo que la sessió s'està gravant, ho dic perquè qui no vulgui aparèixer, qui prefereixi que això no quedi enregistrat amb la seva cara i amb el seu desig, que no ho faci, llavors, que no demani torn, perquè és veritat que aquesta... Mira! Tenim l'Albert per aquí. Hola, Albert. Que vagi entrant tota la gent que vulgui. Tenim el Tomàs, que està entrant. Que bé, que bé, que vagi entrant tothom. Així fem... Mira el Guillem, el tenim aquí. Hola, Guillem. Què tal? Hola de nou. Mentre acaba d'entrar el Tomàs o qui vulgui, jo veig que hi ha molta gent participant. M'agradaria que hi participés algú més. I m'agradaria que hi participés alguna dona més, per cert, ja ho he dit. Et sembla... Digues. T'agradaria començar, mentre acaba d'entrar algú més... Mira, Tomàs, ara sí, Tomàs, que tenies la càmera apagada. T'agradaria començar... Mira, tenim aquí el Xavi també. T'agradaria començar a tu, amb un desig? Bé, sí, jo l'he vist dit en la intervenció, però el reafirmo, que és bàsicament això, un futur més compartit entre tot el cooperativisme català. Albert, t'agradaria compartir el teu desig? Bé, que els reptes són tan grans que no els podem fer sols. I, per tant, necessitem sumar complicitats i hem de col·laborar. Gràcies. Guillem. Jo ja vaig tenir molta oportunitat d'explicar-lo, però bé, avui com és el dia, demanaria molta generositat, molta mirada ampla per fer créixer el cooperativisme i aquesta possibilitat de transformar la societat. Gràcies, Guillem. Xavi, què desitges? Bueno, jo desitjo moltes coses, algunes no es poden dir en públic, però bueno, aquesta es tocaria per mi, pues, bueno, que entre totes podem arribar a una societat que no exploti ni a la persona ni al planeta, perquè ho trobem ja enllaçant amb l'eix central d'aquesta diada. I bueno, bona diada i ja està, de moment.
Gràcies, Xavi. Doncs dono pas a les companyes. Marta, moltes gràcies per entrar. De res, de res. He vist que havíem de compensar. Bé, parlaré en nom de les escoles cooperatives, d'acord? I que no només seguir amb el nostre model, que evidentment és fonamental, sinó transmetent-lo als infants i joves que comparteixen tota aquesta etapa de la seva vida tan important amb nosaltres, no? I seguir inculcant el cooperativisme en les seves vides i en els de les seves famílies. Gràcies, Marta. A vosaltres. Gràcies. Gemma, bon dia. Què desitges? Bon dia. Ens has fet una apel·lació directa a les dones, no podíem dir que no. Mira, m'he estat reprimint tota la setmana i al final ho he hagut de fer. Pues el meu desig va en aquesta línia, continuar treballant per l'equitat, per la igualtat en el cooperativisme, la presència de les dones i també fer referència a les cooperatives d'iniciativa social, la visibilització dels serveis d'atenció a les persones i la tasca a les cures que estem duent a terme. Continuar amb la mateixa línia. Gràcies, Gemma. Doncs mira, aprofito per dir-li al Tomàs, que crec que no té gaire bona connexió. Ei! No hi ha res com fer una crida i aquí veig a la Mercè. Ara vaig amb tu, Mercè, i recordo al Tomàs, que no sé si ens està sentint, perquè crec que no tens gaire bona connexió, Tomàs, que pots escriure també el teu desig i el llegirem. Si et sembla bé, en aquest panell de preguntes i respostes, Q&A, el pots escriure també, si vols. Tomàs, encens? Perfecte, doncs el pots escriure. O el pots dir. Mira, a veure, potser ara s'encén. S'encén ara? Sí, s'encén. Endavant. Què desitges, doncs, Tomàs? No. Jo desitjo, bueno, no, més que desitjar, dic que tenim clar que el cooperativisme serà el que les cooperativistes i els cooperativistes volem que sigui. I, per tant, si volem que sigui un moviment potent, fort i amb abast important, ho serà. Si volem que sigui un moviment petit, reduït, també ho serà. Per tant, a la suma de les voluntats de tota la gent que forma part de les cooperatives i de les cooperatives en si, seran el que ens donaran el que volem aconseguir. Tinc claríssim que si volem, ens ho proposem i ho treballem, ho aconseguim. I ja està. Em sap greu perquè tinc molt mala connexió, vaig i vinc, però no sé si se m'ha sentit ara, sí? Perfecte, Tomàs. És l'avantatge del virtual de poder seguir un acte així des de ben lluny. Val? Perfecte. Merci. Perfecte, gràcies a tu, Tomàs. Mercè? Bon dia. Què desitges? Bon dia. No, sí, hombre, tenien que estar aquí a la crida. Semblava que estiguéssim. El món cooperativista és feminista. 1000%, a més. Jo només el desitjo que, bueno, el que ja són les cooperatives, i des del nostre sector, que les cooperatives el que fan és encabir les capacitats de les persones i donar-li força i empoderar-les. I desitjo que aquest exemple cooperativista també es traslladi a la societat i aviat no es valorin les persones per les seves capacitats, sinó per ser persones, simplement, i per la seva vàlua que tothom en tenim. I moltes gràcies, malgrat que per la feina no m'he pogut connectar totes les jornades, però bueno, hem de seguir endavant i jornades com aquestes ens fan més forts. Gràcies, Mercè. Gràcies. Josep? Mira, jo voldria retre un homenatge a tots els de tots, però molt en especial a les cooperatives de la cultura. Jo crec que les cooperatives de la cultura han incorporat dos valors que no els hauríem de perdre de vista, que és la persistència i la rigorositat. O sigui, la cultura ens ha donat una... Jo crec que ens està donant la lliçó d'aquests dos valors sense els quals el cooperativisme no tirarà endavant. Els hauríem de posar els dos primers, persistència amb el treball i rigorositat amb la feina que es fa. No ens perdem amb les crítiques als altres. Siguem rigorosos en nosaltres mateixos. I és tot. Gràcies, Josep. Guillem. Bé, Guillem i companyia. Bon dia. Bon dia. Què desitgeu? Escolta'm, jo crec que el cooperativisme ens ha d'ajudar a fer-ho molt millor perquè aquestes noves generacions que tenim avui aquí, doncs, bueno, tinguin un món més feliç i un món molt millor. Gràcies, Guillem.
Això sí que és una economia per la vida, eh? Posar la vida al centre, connectant aquí de les llars, conciliació. Gràcies, Guillem i família. Crec que hem fet tota una ronda. No marxeu, si us plau. A mi m'agradaria, i sé que això és una mica completament improvisat, un assalto, però m'agradaria demanar-li a l'Albert Solet, de la cooperativa La Taula, que ha estat fent tot el suport tècnic, repeteixo, que ha estat organitzant aquesta setmana de la Diada COP. No li demanaré que engegui la càmera perquè potser no vol compartir la seva intimitat, però sí que m'agradaria demanar-li, Albert, company, si vols compartir algun desig. I si, potser no el vols compartir, però vols saludar, com a mínim, que et sentin la veu. No. Mita! Em connecto perquè estic a la cuina de casa, allò a punt de fer el dinar. Per mi ha sigut un plaer poder haver organitzat totes aquestes jornades. La veritat és que estic molt content i estem molt contents des de la cooperativa de La Taula de com ha anat tot. I bé, força i endavant amb el cooperativisme, que és l'única via i l'únic camí. I això, saludar-vos a tots i bona diada. Moltes gràcies, Albert, i moltes gràcies també a tu, Laura. Gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies. La veritat és que no hi havia millor manera de tancar aquest acte de celebració. Ha estat per mi un plaer compartir tots aquests desitjos amb vosaltres i ha estat un plaer aprendre amb totes vosaltres també durant aquests 6 dies. M'agradaria acomiadar-me donant les gràcies a totes les que heu participat, tot i que no heu entrat o que no us haguem conegut la cara i la veu, perquè sé que ha sigut molta gent la que ha estat aquí darrere i que ha fet possible aquesta setmana i que ha fet possible que sigui un èxit. Així que moltes gràcies a totes. Us desitjo que acabeu de passar una molt bona Diada Internacional de les Cooperatives. M'alegro que l'haguem pogut celebrar juntes, des de casa, a la feina o al lloc on us trobeu, però juntes i en moviment. Moltes gràcies a totes i fins la propera. Adéu. Molt bé. Gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu. Bon dia.